d'ou, de cafè, de xocolata, de flams se'n poden fer d'un munt de tipus. Però avui farem un flam de formatge fresc. Per a començar este flam de formatge fresc, començarem nosaltres mateixos a fer el formatge, a partir de 4 iogurts que ja tinc aquí dins. Mireu, això és iogurt grec. És un iogurt que té, que és més cremós, més untoset, no? Que, de fet, té el xerigot emulsionat amb el greix. O sigui, està tot... està tan cremós i té tan poc xerigot per això. Però ara el que farem serà afegir sal. I d'esta manera, amb la sal, el que aconseguim és que el iogurt perdi aquesta aigua, no? Faci com una mena de quall, perdi aquesta aigua i se'ns quedi més dur. Pesarem 5 grams de sal i ho remenem. Següent pas. Mireu, agafem un bol, que és on anirà caent tota l'aigua, tot este xerigot, no? Tot este suero. Fiquem una malla fina i un drap. I fiquem el iogurt damunt. Vale, això ja ho tindríem. Mireu, ho taparem. Aprofitarem aquest llacet que era per a lligar-ho. Vale, fem un saquet perquè vagi traient tot el xerigot. I ho tindrem 24 hores a la nevera, vale? Perquè surti bé tot este líquid, que és molt curiós, perquè este líquid, el xerigot, el suero, hi ha gent que no li agrada gens. I hi ha gent que diuen que és el millor del iogurt, que és un sacrilegi tirar-ho. El que us dic és que se fan un munt de coses amb este xerigot. Se poden fer risotos, se pot fer servir de substitut per a fer coques. Segur que hi ha gent que se'l ficaria dins del flam. Ara, nosaltres, per al flam, farem servir llet fresca. Abans la llet era un líquid blanc i opac que produïen les femelles dels mamífers, dels que mamem. Avui la llet és tot això. I un cop en el supermercat, com decidim quina llet hem de comprar? La que no trobem és la llet crua, la que seria després de munyir una vaca, una ovella o una cabra. La que sí trobem és la que està en nevera, la que està refrigerada, que és la llet fresca. Té un tipus de cocció que li fa una vida una mica més curta que no pas aquesta llet d'aquí, que seria la llet que trobem fora de la nevera. La que està fora de la nevera té un tipus de cocció que li allarga molt més la vida. L'hauríem de veure com si fos una llet en conserva, com anem a la secció de les llaunes que tenim els, no sé, els pebrots en conserva, els espàrrecs o les carxofes o fins i tot les anxoves, que poden aguantar molt més temps. I després les tenim bàsicament dividides sempre en colors, que va en relació amb el que seria el seu percentual de greix. Seria la llet sencera, que és la que acostuma a ser de color blau l'etiqueta, que té més quantitat de greix. Després tindrem la semidesnatada, que té menys quantitat de greix que la sencera, però en té una mica, que acostuma a anar de color verd. I després tenim la que acostuma a anar de color rosa, que seria la desnatada. Aquesta no té gens de greix. I ara aquí a sobre les enriquides, amb calci, amb més proteïnes, amb cereals, llets, amb minerals, llets... Bé, tenen les dolcetes per fer. Saps allò del cafè bombó, que té allò una mica la llet condensada, allò ben ensucrat? Després, les begudes vegetals, que no són llet. Que no diguen la verdad, que no... Que en podem trobar de soja, d'arròs... Encara quan ens diguin allò de... És blanc i amb ampolla, saps? No queda tan clar amb quina llet és. Per començar este superflam de formatge fresc que farem avui, que serà espectacular, agafarem llet fresca i nata. 250 grams de llet, 70 de nata. Per aromatitzar este líquid, esta llet, este làctic, utilitzarem la vainilla. El que fem sempre amb la vainilla és obrir-la, perquè dins té el caviar, diguéssim, té aquestes petites llavors. Mireu, ho traiem rascant el gabinet i cap a dins. Les vaines també les fiquem perquè donen molt d'aroma. I també ficarem un twist de llimona. El que és molt important per a fer un flam
i per infusionar, és treure tota aquesta part blanca que no... que amargueja, ¿vale? Sempre amb cuidado, la podem rascar una miqueta amb el gabinet, així. I cap a dins. Això què fem? Que arrenqui el bull i després ho deixarem infusionar 30 minuts perquè es quedin bé tots els aromes de la vainilla, de la llimona. Tapem perquè vegi més ràpid. Este flam, encara que no sigui d'ou, com tots els flams o quasi tots els flams, portarà ous. Portarà ous. Se conta una cosa? Que això només ho saben al poble. Nosaltres tenim mal noms, no, al poble? Pues jo sóc de Calagalla, igual que ma mare, que ma iaia i... Vinga, un apunt, un detall. Són els mal noms del poble, diguéssim, de Calagalla i de Calbitxo. Pues això. Per una banda, necessitem tres clares per a la nostra recepta i una que mos sobrarà. Mireu, això ja està bullint. Vale? Oh. Tapa, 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 que es conservi tot aquí dins. Ho deixem aquí 30 minutets. I seguim amb els ous. Tres clares aquí, una clara aquí. I quatre rovells, que sí que els farem servir tots. Ara amb això em vaig cap a la nevera. Necessitem 60 grams de sucre blanc i blanquejar-los. Agafem les varetes elèctriques, comencem a muntar una mica i a meitat muntat anem afegint el sucre. Recordeu sempre que muntem de poc a poc a més, per a que després la consistència se mos aguanti bé. Vale? Mireu, ja ho tindríem, eh? Podríem seguir batent i batent i batent i cada vegada seria més blanc i més dura la textura. Però en este cas, realment, per a un flam, me direu, és que per a què blanqueixes els rovells? Si no cal, si jo tota la vida he ficat tot junt, túrmics i després al bany maria. És veritat. Però d'esta manera mos queda encara més cremós. Mos quedarà un flam més... Saps allò que el fiques a la boca i ja s'està fonent abans de... Uf, mira, ja salivo, és que ja salivo. Mira, veu? Mireu quina textura, eh? Airejada, cremosa. Ara anem al típic caramelo de tota la vida que porta el flam. Mireu, directament aquí al pot pesarem 60 grams de sucre blanc. Li fiquem un raiget d'aigua, molt poca. Mireu, amb la cullera per no passar-nos. Ja està. Ficarem també unes gotetes de llimona. Per a què ens serveix la llimona? La llimona és un àcid i el que fa quan fem un caramelo és evitar la cristal·lització. No sé si s'ha passat alguna vegada a casa que esteu fent un caramelo i de sobte, puf, tot són roques de sucre que ja no es desfà més, que es queda tot blanc, però això és que s'ha cristal·litzat el sucre, ja no hi ha vuelta atrás. Si passa això, hem de tornar a començar. Tornem a pesar sucre, tornem a ficar foc. Unes gotetes de llimona ens ajudaran a que això no passi. Bé. Al foc. Podem estar en el foc a tope, però anant controlant que no se mos cremi el caramelo, perquè si es crema el caramelo també l'hem de llançar. És molt amargant i és molt dolent. Anem amb cuidado, si no, foc mig i controlant, controlant també. Mireu, ja el tindríem, eh? Així, controlant, controlant. I quan veieu que té aquest color, el color que s'agrada, bastant fosquet, ja ho podem treure del foc. I ara, directament en calent, omplim les flàneres. I ara això és molt important, que refredi molt, molt bé. Perquè si no, si aquí fiquéssim directament la barreja de llet i ous, se mos quallaria i se mos barrejaria tot. Llavors, què fem? Ho deixem a temperar i després ho ficarem al congelador perquè estigui ben fred. Anem a pel flam, ja.
Se'n recordeu de la llet que teníem aquí infusionada en esta oloreta de vainilla, de llimona, de... Uf, hi ha llet fresca, és que no hi ha res més bo que una llet fresca, una nata fresca, bona. Ho colem? I aquí dins ficarem també la barreja dels ous, blanquejats amb el sucre, cap a dins. Anem a deixar les flameres al congelador, ja. I aprofitem i agafem les tres clares que teníem aquí guardades i el formatge fresc que vam fer ahir. A veure com està. Primer, en una forquilla, trenquem una mica les clares aquí dins del tàper mateix i les fiquem dins. A veure què tal este formatge. Mireu. I aquí tenim el formatge que han fet naltros. Veieu? Que cremós, eh? Està boníssim. Està boníssim. Vinga, cap a dins. Bueno, el podem esmicolar una miqueta perquè sigui més fàcil d'integrar. I ara que ho tenim ja tot aquí dins, anem a batre. I ja ho tindríem. Ara ficarem aigua a bullir per a després fer un bany-maria. Mireu, fiquem un drap a la base d'una safata de forn, d'una bandejeta una miqueta alteta, i agafem les flameres que teníem al congelador. Ara el caramelo ja s'ha gelat, ja podem estar tranquils, ja està dur també. Després, a la barreja del flam i a la cocció, s'acabarà fent líquid. I mireu. No res, omplim les flameres, així. Ara fiquem les flameres aquí dins. I mireu, l'aigua ja la tenim calenta. L'afegim aquí a la base de les flameres. I el que anem a fer és un bany-maria, però al forn. Per què el fem al forn? Perquè nosaltres volem una temperatura d'uns 90 graus. Perquè si passa d'esta temperatura, comença a bullir i se mos fan estos foradets al flam que estèticament són una mica feus. Així que ho ficarem a 90 graus. Llavors, el forn és molt més fàcil de controlar. I per què li fiquem un drap baix, preguntareu? També pel mateix, perquè si no, tremola i mos fa també estes bombolletes. Llavors, en el drap tot és més estable. Ara, ja he tret els flams del forn, els he deixat a temperar i els he ficat a la nevera per a que acabin de quallar bé. I el que me falta és agafar un grapadet de nous que quedaran superbé en el nostre flam làctic de formatge fresc fet per naltros. És que més casola no pot ser, eh? Més casola no pot ser. Grapat de nous. Ja està. Me'n vaig a buscar els flams, a veure com són, a veure com estan. Uau! Vaya passada! Com s'ha quedat? Mireu, en una puntilleta el que farem serà despegar tota la paret bé, ben rascadeta, perquè se mos desemmotlli bé. I aixequem poquet a poquet. Vaya passada! Ai, que guai.
Qué chulos. No passa. Bueno, i mos queda el toquet damunt, les anous. Qué chulo. Provaré este mateix, que fa molt bona pinta. Uf, quina textura, eh? Mireu que cremós és, per favor. Mireu això, mireu això. Fuà. Això és mel de romer.